El rostre de la guerra de Salvador Dalí obre el llibre. Estem al 1940 i es tracta d'un quadre que expressa de manera directa i punyent l'horror, l'espant, fins i tot la nàusea que causa l'esclat de violència de la Guerra Civil Espanyola i l'aparició dels totalitarismes, dels feixismes que provocaran la Segona Guerra Mundial. S'ha acabat aquella insouciance, aquella joia de les avantguardes més juganeres i més alegres d'abans de la guerra. Entrem en una fase fosca, terrible, inquietant, on l'avantguarda haurà de ser militant i on haurà de transmetre aquest espant i aquesta sensació de desempara que sentirà la humanitat. S'haurà, a partir d'aquí, de reconstruir sobre unes bases noves, a partir de l'experiència profunda del trauma.